tant que l'han provat, Tant que l'han provat, 2 hores provant-lo. Això és un clàssic. Bona vull. Antes la d'esto allí. Dos horas escuchando, paisando, mirando, ya no va. Veus com era de ser terrorista? Sí, pues vente para acá. Vente para acá, vente para acá, vente para acá. Ara sí. Ara. Ja, gràcies. Bona nit i benvinguts a l'acte de presentació de la candidatura Compromís Esquerra Unida per a les pròximes eleccions del 26 de maig. Avui us presentarem una candidatura majoritàriament jove i preparada per afrontar el repte que suposa la gestió de l'Ajuntament de Castalla, però sobretot una candidatura amb ganes de treballar per la gent i amb la gent. Entre els amics i simpatitzants que avui heu vingut fins ací, comptem amb la companyia i el suport de 2 persones destacades dins dels nostres col·lectius. Per una banda, la coordinadora comarcal d'Esquerra Unida, Elia Més, i per altra, el portaveu de Compromís a la Diputació d'Alacant, Gerard Fullana. Com va dir la nova companya, una d'elles és Elia Més, una dona que va de cara i que no suporta gens ni mica les injustícies ni les falsedats. Eli és coordinadora comarcal d'Esquerra Unida de l'Alcoià i el Comtat i la Folla de Castalla, activista en els moviments socials, defendent l'escola pública, la igualtat, la llei de la dependència. Un fort aplaudiment per a Eli. Bona nit a tots i a totes, sí que va dir, perfecte. Bona nit a tots i a totes, estem així en la presentació de la candidatura de Compromís Esquerra Unida. L'eslògan és perfecte, sumem i fem camí. Això és el que fem nosaltres sempre. Sumar, fer confluències, quasi tota la comarca estem en confluències, en aquest cas en Compromís, i fer camí. Nosaltres també sempre fem camí. Venim de baix, venim de les manifestacions, venim del carrer, venim de les plataformes, venim de les associacions, ho portem en el nostre ADN, l'estar en el carrer, l'estar en la lluita, en la gent. Per això és tan important que ens presentem en els municipis, perquè la política municipal és la política de proximitat. La llei de la dependència la pateixen els nostres veïns i les nostres veïnes quan no es complís. El mal finançament que tenim en aquests moments al País Valencià el pateixen també els nostres veïns i les nostres veïnes. Per això és tan important la lluita en el carrer. Nosaltres, quan arribem a les institucions, el que fem és traslladar el que lluitem en el carrer, ho tenim que traslladar a les institucions. Perquè és la política de proximitat, és la política bona, és la política que necessitem. Tots necessitem gent que es defenga a tots i a totes. És un plaer haver estat així esta nit, veig que això està ple a tope, molt bé, està tot ple, i simplement dir-vos això, que estic molt contenta de que m'heu cridat com a coordinadora comarcal d'Esquerra Unida, que avant, que molta sort, perquè la sort són les urnes i la sort vostra serà la sort de Castalla. Molta sort i a guanyar l'alcaldia. Moltes gràcies. Ara és el torn del company amic Gerard Fullana. Jo vaig enrotllar-me un poquet més que abans la meva companya. Ell és llicenciat en Periodisme per la Universitat Autònoma de Barcelona, doctorat en Comunicació en el Departament de Teoria de Llenguatge de la Universitat de València i professor de Llengua i Literatura Valenciana. Fullana ha estat redactor, locutor i responsable de comunicació a diferents mitjans de comunicació d'àmbit autonòmic i estatal i des de 2011 forma part del govern local de l'Ajuntament de Xaló i és portaveu del grup Compromís a la Diputació d'Alacant. Sense més, un fort aplaudiment per al company Gerard. Bé, jo també m'enrotllaré un poc
veritat és que hem rodat molt i estem coneixent de moltes persones, de molts pobles, la veritat és que és un plaer, no? Però bé, la veritat és que hi ha algunes novetats, no? I abans del guió habitual, la veritat és que hi ha algunes imatges, no? Després del documental que crec que hem de comentar, no? Jo tinc una imatge, no sé si l'heu vist o no, del senyor Toni Cantó, està fora de sí, aquella frase, ¿no? Hemos ganado a Compromís, ¿no? Ho dia com si, en fi, com si fora un hooligan del Manchester United, fora les 4 del matí i hagués guanyat la Champions, ¿no? Totalment embogit, ¿no? D'alguna manera, ¿no? Imagineu-se, ¿no? Tot un partit que té tot l'IBEX darrere, tots els bancs darrere, que estan pressionant ara perquè hi hagi un govern entre el Partit Socialista i Ciudadanos, cosa impossible, veritat, perquè Ciudadanos i el Partit Socialista no pacten mai, no? Jo sentia que el candidat del PSOE dient no, com Rivera no, que ho expliquen a la gent de Castalla, veritat. Jo crec que és el pacte original que tenen, no? Però al final, Compromís, hem demostrat una cosa, no? Compromís, i crec que també els companys d'Esquerra Unida, que ho introduïen amb Podemos, i és la nostra base electoral. Nosaltres teníem una sensació, no? Perquè nosaltres hi a guanyar i havíem tret al voltant de 500.000 de vots, no? Amb tot en contra, 500.000 de vots, no? La gent històrica del nostre partit, la gent històrica d'Esquerra Unida també, si ens hagueren dit que estaria bé aquesta situació fa sota 8 anys de treure 500.000 de vots, veritat, en unes eleccions estatals, amb una polarització, amb la presència de vot, amb el vot útil, hagueren dit que era impossible, veritat? I jo crec que al final, d'alguna manera, el que estem demostrant és això, que no ens conformem amb res. Ningú ens va dir que seria senzill, ningú ens va dir que seria fàcil. I vos dic una cosa, una cosa molt clara, i és un missatge al senyor Toni Cantó, que el que ha passat així a Castalla, a la Generalitat Valenciana no va passar. No va passar perquè Compromís és l'única força, junt amb Podem, junt amb Esquerra Unida, que pot aconseguir la presidència de la Generalitat, per tant que s'oblide i que rebaixi un poc dels punts perquè anem a tornar a governar l'Esquerra al País Valencià, i és una cosa crec que hem de destacar i hem de celebrar. Després també hi ha altra imatge que tinc, o altra sensació, i és que en els passadissos parlem molt, en la Diputació, en les Corts, amb els companys del Partit Socialista, ells tenien molt clar i eren crítics també que en unes eleccions estatals ens jugàvem el govern. Per què? Perquè en unes eleccions estatals voten al voltant d'entre 50 i 70.000 persones més a la dreta. És una cosa que sempre passa i els ho havíem explicat. Si feu coincidir les eleccions ens jugarem el govern de l'esquerra. I hem vist una cosa, que tingueu molt clar, que el Partit Socialista ha fet el que sigui per a guanyar el Compromís. El que sigui, avançar les eleccions, fer-nos anar a votar en Pasqua, coincidir amb les eleccions estatals i que no es parlen dels problemes valencians, el que siga per guanyar-nos, el que siga. I ens hem quedat molt més prop del que sembla de perdre el govern per aquesta qüestió. Per tant, el missatge que ens ha llançat el Partit Socialista és o Puig és president o governa el Trifachito. I són coses que hem de tindre en compte, que han passat, però crec que hem de tindre en compte, no? I crec que són importants. Jo, al final, com ha comentat la companya, he sigut portaveu de Compromís en la Diputació d'Alacant i al final la violència personal que he tingut aquesta legislatura crec que explica molt bé la importància que governem, no? Jo quan vaig entrar l'any 2015 com a portaveu de Compromís, clar, havia passat el tema de Rus, allò del 1000, 2000, feia només uns dies, Blasco acaba d'entrar a la presó, dius, home, es fallaran una miqueta, no? Res, jo he vist coses increïbles en aquesta legislatura, fetes pel Partit Popular en la Diputació, però d'aquestes coses, si fora a la televisió, dirien, no lo hagan en sus casas, solo para profesionales, ¿no? Profesionales del chanchullo, concretament, ¿no? I la veritat és que és molt curiós, no? Jo vinc de l'any 2011, es van presentar les eleccions a Xaló, i van guanyar per molt poquet, no? Per 30 vots, van quedar 3 Compromís, 3 Partit Popular, 3 Partit Independents i 2 Partit Socialista. Clar, amb qui pactar el Partit Independent era clau per governar el municipi. Què va passar? Va venir el senyor diputat provincial del Partit Popular i va oferir al Partit Independent un auditori si donaven l'alcaldia al Partit Popular. Normal, no? Veritat, el típic, 1 milió d'euros. I això passava abans en les diputacions. Era el pa de cada dia en les diputacions. Però és que quan van començar a governar, el portaveu del Partit Socialista ens va dir que era una mala idea que governarem Xaló, perquè com que no estava el PP i el PSOE, no ens anaven a donar cap subvenció. Cap subvenció. L'any 2011 el PP i el PSOE veien a la cara tranquil·lament que els vostres diners
que són els impostos que van a la Diputació, es repartien segons el carnet polític dels alcaldes i les alcaldesses. Fixeu-se, no? Els drets de les persones, les infraestructures, i això era normal. Qui no ha sentit, votem al PP perquè després portaran diners? I era normal. En la premsa es comentava, en els pobles es comentava, i ningú dia res, no? I com hem començat aquesta legislatura a la Diputació a la Cambra? La importància que estiguem en les institucions. Doncs va començar amb una jutgessa paralitzant les subvencions de la vergonya del Partit Popular. Paralitzant les que havien pactat el Partit Popular i el Partit Socialista. I això no havia passat mai en la Diputació. No havia passat mai, sempre s'havia entrat al joc. Sempre s'havia entrat a aquesta qüestió. Per tant, d'alguna manera, i una cosa important que volem destacar, i és que en aquest moment, els de sempre, no podem fer els de sempre a la Diputació d'Alacant sense que ningú denuncia, sense que ningú, d'alguna manera, s'entere la gent. Això no ha sigut una cosa que hem pogut fer i ja està. Perquè a vegades en les anècdotes és quan es veu bé per què la importància que estiguem en les institucions o no. És a dir, el Partit Socialista, que havia pactat subvencions a dit amb el Partit Popular, d'estes que va tombar la jutgessa. I això què vol dir subvencions a dit? Que molts pobles que han fet subvencions perquè 4 o 5 les tinguin totes i puguen repetir en les alcaldies. Això és el que passava. Quan es va paralitzar això, 2 alcaldes del Partit Socialista m'han telefonat personalment que m'havia pensat que els havia tocat a ell, doncs fos la loteria, que un altre any els tocaria a uns altres. Fins i tot em van enviar una carta, ho han deixat per escrit. Tenien absoluta impunitat durant 40 anys de repartir-se els diners entre ells sense que ningú diguera res. Perquè, clar, si els diputats provincials s'autoadjudiquen subvencions, repeteixen d'alcaldes, repeteixen de diputats provincials, repeteixen d'alcaldes, repeteixen de diputats provincials, i així fins a l'infinit. I jo sí que vull dir que l'entrada de Compromís a la Diputació d'Alacant ha representat un final d'aquesta història, perquè no hem volgut entrar a aquest joc. El Partit Popular va ser més pràctic. El Partit Popular em va telefonar, oye, Fullana, què tal? Vete al despatx de presidència. I em van oferir la mateixa subvenció que tenien els vicepresidents per al meu poble. Bé, tu ganas les eleccions, oye, todos contentos, i ja està. I això va passar fa 2 anys. I nosaltres ens vam negar a entrar a aquesta història. Per tant, la importància de canviar les dinàmiques. I com que ens van negar, el Partit Popular què va fer? Va crear un mitjà de comunicació després de fake news contra nosaltres. No sé si algú n'ha sentit parlar del Mas Portal, en fi, és una cosa que ha afectat molt a les marines i a l'Alacantí, potser així no tant, i ens difamaven, i ens insultaven, i ens denigraven públicament, però nosaltres vam mantindre fer-ne un missatge, que no estem en venda, no ens deixem extorsionar i que hem vingut a defensar els nostres ideals, en definitiva, no? I per tant jo crec que, dit això, que són 2 exemples puntuals només, un veu d'una altra manera els lemes electorals, veritat, que ara han passat les eleccions, quan sents haz que passe, dius, home, haz que passe el què? Haz que passe el què? El què? Que Iberdrola estigui saquejant-nos tots els mesos perquè Felipe González cobra un sou de 2 milions d'euros durant anys en Iberdrola, haz que passe això? Haz que passe què? La marginació de l'infrafinançament? O el Partit Popular, valor seguro, que dius, hòstia, valor seguro per a ells. Que la primera subvenció que va aprovar el Partit Popular a la Diputació va ser una subvenció de 2 milions d'euros a dit en terrenys que eren propietat d'un familiar del president de la Diputació. Això és el valor segur del Partit Popular. O altres coses que de vegades no ens criden l'atenció. Per què el PP i el PSOE es presentaven amb 4 lemes a les eleccions autonòmiques i estatals? Per què necessitaven dir una cosa a Madrid i així una altra? Per exemple, a Madrid el PSOE deia haz que passe i així en València deia seguir avançant, o seguir sumant, no sé com era, que què passa, així no valia, però allà sí. El PP dia valor seguro, així, a Madrid, perdó, però així dia, que este fa molta gràcia, correctamente político, que dius, per favor, després de Rus, després de Brugal, després de tot això, correctamente político era el millor lema que podíeu triar, no? Però no es sentia, en canvi, jo crec que la nostra gent, la gent de sí, ens presentava com imparables a Cinc Castella, com imparables a la Diputació, com imparables al Congrés dels Diputats i com imparables a les Corts Valencianes. Perquè són d'ací, perquè no ens fa falta tenir un lema allà i un lema així, no? I crec que aquestes són coses importants, no? Bé, acabant ja, viurem una campanya forteta, no? Viurem una campanya forteta. Forteta com la que hem viscut ara. Forteta, sobretot, discutim de temes en els pobles. Jo soc regidor a Salou, som un poble de 2.800 habitants, i em veig que els meus amics discutint de... Tothom tenim algun amic, no? Així, d'estos que parla d'aquestes coses que veiem en la tele, de les banderes,
d'allò que les dones avorten en Nova York d'aquella manera que diuen, no? O passar-nos una setmana debatint com hem de fer els debats, de xorrades. Ens posaran temes que no ens afecten per a res a la vida de les persones en Castalla. Per exemple, jo vos demano una cosa. Quan vinguin els de les banderes, els expliquem que així en Castalla ja no es paguen els llibres de text. Els expliquem que hi ha 6.000 professors més en el sistema educatiu. Els expliquem que l'atur està en xifres del 2007. Està en xifres del 2007. Coses que ens afecten en el dia a dia. Els expliquem que fa 4 anys es robava a mans plenes. Es robava a mans plenes. I que ara la Unió Europea ens ha posat com a exemple de transparència. Els expliquem això. Veritat, els expliquem la gestió que importa a la gent d'este poble, les coses del dia a dia, les coses de les persones. Ens anem a parlar de les xorrades que es volen posar damunt la taula, que no afecten per a res, és que no ens afecten per a res en el dia a dia, no? Bé, acaba, perquè és que, en fi, no pensem que és correctament polític i estaria... Bé, jo crec que ara tenim un repte a Castalla, a molts llocs. Jo crec que hi haurà una cosa important, és que com a la Generalitat vosaltres a Castalla aconseguireu que Ciudadanos i PSOE ja no puguin pactar. Que Ciudadanos, jo crec que sí, jo vaig a fer aquesta aposta, tornaré després de les eleccions, però jo en definitiva el que vull animar-vos és, nosaltres no hem vingut a fer política per a 2 anys, per a 3 anys, per a 4 anys, ara tenim una base de votants molt gran i el que hem vingut és a fer el de sempre. I si fem el que sempre hem fet, serem imparables. Per tant, molta sort, ànim, treball humil per les persones, a les coses que li importa a la gent dels pobles. Moltes gràcies i sort als candidats. Bé, ara sí, ha arribat el moment de donar pas a les dues persones valentes que heu decidit encapçalar aquest bonic projecte de futur que avui us presentem. Lusa Mollor i Mollà i Rubén Navas Jiménez. Comencem per Rubén. Rubén és un jove castellut compromès a la política i amb el seu poble. Als seus 29 anys és llicenciat en Filosofia per la Universitat de València, màster en Pensament Filosòfic Contemporani i màster en Formació del Professorat per la Universitat de València també. Actualment és permanent del Sindicat de Treballadores i Treballadors del País Valencià i membre de la Junta del Personal Docent de la província d'Alacant. Pel que fa a la seva trajectòria política, us puc contar que és militant del Partit Comunista del País Valencià i d'Esquerra Unida des dels 16 anys i regidor a l'Ajuntament de Castalla des del 2025. Rubén, ara sí, sumem i fem camí. Un fort aplaudiment. Bé, bona nit a totes i a tots. No sé com ho faré perquè m'han dit que no m'enrotllen. Si algú ha vist un pleno, doncs ja sap que això de no enrotllar-se no ho veiem. Bona nit, gràcies per vindre. Estic molt content de veure tantíssima gent, de veritat, en aquest projecte que hem encetat fa poc i que continuem avui. Fa 4 anys, com estava dient ara Fàtima, una sèrie de gent valenta, coherent, possiblement un poc inconscient, van decidir que el projecte polític d'Esquerra Unida tornarà a estar en aquest poble i en aquesta institució com és l'Ajuntament. I un poc més cabal d'ací, l'altra comparsa és Cristià, que avui juga en casa, tinc sort, soc pirata. Presentarem una llista i molta gent ho veia ser un poc estrany, no? Van demostrar després els resultats que feien falta. 4 anys després estan treballant a l'Ajuntament de Valent amb propostes, amb crítiques constructives. Ens hem adonat que fent una lectura política d'aquest municipi, 2 grups que són germans de moltes coses, no són les gens de Compromís i d'Esquerra Unida, havien d'encetar un projecte polític conjunt al nostre poble. Ho dèiem l'altre dia, el 90% de les propostes que s'han fet desplegar-hi s'han votat en el mateix sentit. No tenia cap sentit, per tant, anar per separat. Ara comença la campanya electoral, que és molt important, com bé ha dit el company Gerard, perquè anem a jugar-nos 2 models de poble, 2 models que volem. I sí, són 2 models. Ara vendran les eleccions, com estem dient, i voleu molts colorets per ahir. Voleu el blau, el taronja i un verd, nou que sí també en este poble. Al cap i a la fi, quan passa quan avui que plou, sabeu que tot és dels colorets.
i veurem que aquests cartells acaben sent del mateix color, perquè comparteixen el mateix model de poble fracassat i del passat, perquè són els mateixos. També és cert que veureu altre color molt roig, però que quan plou i es decoloreix un poquet, com hem vist, acaba sent taronja. Nosaltres volem construir altre model, però no perquè estiguem empenyats i perquè creiem que tenim raó, sinó perquè és el poble i la societat civil castelluda el que ho està demostrant. Som gent treballadora, de la cultura, gent molt avançada i necessitem un ajuntament que ens recolze per esclatar totes les possibilitats que tenim. Volem teixir al final un altre model de poble. Nosaltres, ja us diré així un poquet, volem aportar alguns fils per teixir aquesta alternativa a Castalla, com no el fil vermell del treball i la justícia social, que s'explica ni més ni menys que en polítiques actives d'ocupació i en fer un teixit industrial fort, però un teixit industrial que sigui competitiu no en els baixos salaris, sinó estimular la innovació, perquè sigui més competent i puguem tenir una marca pròpia molt bona. Necessitem també diversificar i dinamitzar la nostra economia. Som gent, com hem dit, de molta cultura, tenim molt potencial i sobretot tenim molt patrimoni que pot ser perfecte per un turisme sostenible, interior i cultural, com passa en altres pobles. Podeu veure el centre històric de Villar, podeu veure Bocairent, volem aquest tipus de model. Tenim el castell, sí, tenim la casa Enric Valor, la casa Paco Rico, sí, però tenim moltíssimes coses. És a dir, si veieu, la gent ve ací, passa un matinet i se'n va de seguida. El que hem d'aconseguir és tindre molt tot aquest patrimoni, explotar-lo al màxim perquè la gent pugui passar tot el dia ací. Vaig a dinar als nostres comerços i pugui arribar fins i tot a pernoctar al nostre poble. Així creixem en economia i creixem en inversions. I com no, les polítiques socials que són imprescindibles, polítiques socials de debò. Quantes vivendes hi ha buides a Castalla? I quanta gent necessita un lloguer que siga accessible? Ho vam proposar fa 4 anys i pareix que sempre proposem el mateix, però és que mai es fan cas, no? Necessitem una bolsa de vivenda, analitzar com està la situació de vivenda del nostre poble i canviar-ho i donar-li la volta. Necessitem també fer estudis sobre la pobresa energètica, sobre moltes coses que poden passar i, com ha dit Gerard, que siga la gent, la classe treballadora i les classes populars les que siguin el centre de les nostres propostes. I com no, necessitem blindar els serveis públics, uns serveis públics que siguin de qualitat. Que ningú mate que de votar després, serveis públics que siguin de qualitat. Veiem que ocorren en alguns serveis públics que han estat privatitzats molts anys, que fas plecs de condicions sense saber què fas i veiem com està la brossa, com està el servei de neteja, tot això necessitem revertir-ho, estudiar en lupa què es compleix i què no i apostar per la seva municipalització, perquè la gestió directa dels serveis públics és més eficient i més econòmica. I com no, els serveis públics també parlem de sanitat i sobretot parlem d'educació. Volem una educació pública i gratuïta des del zero fins al final de les nostres vides. L'educació permanent és molt important. Cal estimular moltíssim, ja s'està fent i cal continuar així en l'escola d'adults, perquè és importantíssim l'educació per a totes i tots. Volem també aportar aquest fil verd de la Castalla sostenible per 2 motius bàsics, que estem condemnats a repensar els nostres models de consum i d'urbanisme sostenible. Ens agrada o no ens agrada, a nosaltres ens agrada molt, tenim la Seguida de Jesús, que és un expert en camins, estem rodejats de paratges verds i naturals. Necessitem acondicionar-los i que estiguen en el seu millor estat. El riu verd. Duem 4 anys de propostes que ens tiren cap arrere, que sí que ja està fent-se, i encara està latent i necessitem fer-ho molt més. La via verda, sobretot per arribar al coll i ja a Gandia, no? I també necessitem repensar-nos perquè, com diuen els nostres joves no fa molt sols en tenim un i l'hem de conservar, sobretot per les futures generacions. Hem d'estimular el reciclatge, el residu zero a ser possible. I sobretot pensar en aquest model urbanístic que em sembla que l'últim Pla General d'Ordenació Urbana és de l'any 2000, és a dir, del boom i dels pelotazos, i saber quin projecte de Castalla de futur volem. Si volem estar a Castalla molt expansiva, que va abandonant els llocs històrics i els nostres centres,
o volem continuar sent que som un poble obert, dinàmic, però al cap i a fi un poble que protegeix els seus voltants i protegeix a la seva gent. I finalment necessitem també el fil morat, ho ha comentat abans també el company Gerard. Avui la dreta i l'extrema dreta volen fer-nos retrocedir moltíssims anys, sobretot el dret de les dones, i ho hem de dir més fort que mai. Us volem lliures i us volem vives. I som feministes i no ens amaguem de dir-ho. Necessitem polítiques d'igualtat. Mireu, tenim un pla municipal d'igualtat no aprovat per nosaltres, que som uns esquerrosos i uns feministes, sinó aprovat per l'Ajuntament actual, que ni ells tan sols han complit, perquè els plans d'igualtat entre homes i dones han de ser transversals de totes les regidories. Necessitem sensibilització, que ara hem tingut, sí, però també necessitem que s'estimule la igualtat salarial, que s'estimule la representació en la política. Jo estic molt content que en els primers llocs, com veureu, estic rodeat de dones, i dones treballadores i valentes, i per a mi és un orgull. I necessitem aquestes polítiques d'igualtat per acabar ja amb el patriarcat. Mireu, hem dit que anem a sumar, i les gens d'Esquerra Unida i de Compromís estem per sumar, però aquest camí, com diu el nostre lema, que volem anar fent, l'hem de fer amb totes vosaltres. Per a nosaltres la política és la construcció col·lectiva d'una alternativa. Nosaltres estarem així estos 4 anys, i no sé si 4 anys més, però possiblement ens tornem a casa les persones que veniu així, però vosaltres, la gent del poble, ha de continuar. Per tant, la participació ciutadana ha de ser un eix vertebral de les nostres polítiques. Empoderar a la ciutadania. No es val, on la nostra democràcia no caben unes urnes de cartró instal·lades una volta a l'any en les instal·lacions municipals, i la nostra democràcia no cap en una enquesta online que es fa un mes abans de les eleccions, que és el que s'ha fet així. Cal crear consells de participació sectorials. Mireu, nosaltres vam presentar una moció per crear una taula de treball sobre el centre històric, perquè el centre històric cal una visió política de futur, no que el polític de turno faci el que vulgui i després vinga un altre i ho tira enrere. I allà estem presents els partits polítics, l'associació del centre històric, i també estem oberts a comerciants, etc. Tan sols vam convocar a 3 reunions i després no hem tornat a saber-ne res. Perquè no volen que la gent participe i opine, perquè hem d'organitzar-nos i pensar en comú allò que volem, no simplement que es diguen cada 4 anys o cada any que apostem per una inversió o per un altre. Finalment jo acabe perquè possiblement aquestes propostes us semblen un poc utòpiques, o es diguen allò que són utòpics i utòpiques. En aquest sentit, reflexionava l'escriptor Eduardo Galeano sobre què era allò de l'utopia, i ell situava l'utopia en l'horitzó, no? De tal manera que cada vegada que fem un pas cap a ella, l'utopia se'n va estar darrere. I per a què, perdó, per dir la paraula per a què és l'utopia, no? I ell donava el clau, l'utopia servia per anar avançant a pas ferm cap a una direcció. I en això, companyes i companys, consisteix l'utopia, en anar fent canvi. Salut i fent camí. Gràcies. Per a nosaltres és un orgull presentar a una dona candidata que diu sí a la política municipal, que diu sí a ser alcaldessa d'este gran municipi. Ella, diplomada en dret, amb un màster de protocol internacional, és compositora, amb una interpretació internacional de la seva música de la mà d'orquestres de països com Mèxic, Xina, Nova York, Califòrnia, i que recentment ha rebut 2 medalles de bronze per les seues composicions en els Global Music Awards. Saps, Luça, que vas directament al foc i ho fas amb convicció, perquè eres l'única opció per a Castalla.
I si cal cremar-nos, ens socarrarem amb tu. Sumem i fem camí. Un fort aplaudiment, Lusa, Montllor i Mollà. Moltíssimes gràcies a tots i a totes per estar així. De veritat, estic encantada de veure tantíssima gent amb tantes ganes de canvi i amb tantes ganes de lluitar per tot. Mireu, jo sabeu que sempre parle i sempre parle molt. I mai miro el paper, però avui vaig a llegir-lo. Avui vaig a llegir-lo perquè m'he preparat un discurs en el que crec, en el que vaig a posar tota la meva ànima i tota la meva força. Són capaços de canviar i crec, estic plenament convençuda de que esta volta és la nostra. Esta volta és el moment del canvi. Esta volta és el moment en què tots per el carrer tenim que anar somrient. Perquè ja està bé, perquè ja en Castalla sí que us ho mereixem. Per tant, com dia el gran Joan Fuster, que m'encanta. Tota política que no fem nosaltres serà feta contra nosaltres. No seré jo la que avui faça un discurs negatiu, però des de luego hem de ser totalment coneixedors de la política municipal de Castalla. En estos 8 anys que he estat a l'Ajuntament he vist un PP autoritari. He conegut un hereu, al igual que vosaltres, que ha fet de Castalla su cortijo. M'he enfadat en un PSOE que mentre està a l'oposició demana polítiques d'esquerra, però que quan entra a governar fa totalment el contrari. I ara hem tingut un govern de ciutadans, perquè no són ciutadans, no, són ciutadans, on era més de lo mateix de lo que ja coneixíem. Un govern sense criteri i totalment improvisat. Per tot això, avui estem així presentant-nos. Estem així per sumar, perquè estem cansades i cansats de restar, de dividir, de no tindre veu, de ser un poblet on res canvia, un poblet on res canvia, una illa aislada del resto, on tot sempre és igual. Hem sumat perquè som 2 partits que portem a l'ADN a les persones, a la cultura, a la nostra llengua, al poble i sobretot a la llibertat. Sumem i fem camí, aquest camí que ens avança als temps que vivim, que ens transformi en allò que en realitat som, un poble alegre i treballador, divers, plural, i on tots i totes tenim cabuda, on no es deixa fora ningú per cap condició. Un poble amb una cultura rica en tradicions, un poble ric en música, en músics, en esport, en dansa, en festa, en societat plural, amb un casc històric ple d'història, amb possibilitats de representar el nostre passat, però també i sobretot el nostre futur. Iniciarem el camí de la transparència, ho sabeu, el de les butxaques de cristal, el de la comunicació i la participació de totes i tots. I siguem allò que volem ser, respetuosos amb tots els éssers vius, en el nostre entorn, en el medi ambient, en el nostre riu i en les nostres serres. I fer un camí de no retorn a l'autoritarisme i a l'oscuritat d'un ajuntament tancat i d'esquenes al poble. Deixem endarrere els personalismes, els egos. No podem deixar-nos avassallar per el creixement de l'extrema dreta a Castalla. És el de combatre, tots, juntes i junts. És hem de combatre en polítiques socials, inclusives i d'igualtat. I, per supost, sempre amb un somriure. Sabem que no és fàcil i que queda molt per lo que lluitar, però tenim il·lusió i tenim gana i tenim joventut i tenim experiència. I per damunt de tot això, tenim la responsabilitat necessària i el sentit comú per a portar-ho endavant. Som el que veieu, No tenim cap doble cara.
No prometem res que no puguem fer. La nostra política no està basada en la mentira ni en el despropòsit. Farem una política social justa, en respecte al medi ambient, a la cultura, a la llengua, a la diversitat i al poble, amb un acord de mínim entre els dos partits. I d'ahir en amunt. De vosaltres depèn tot. Vosaltres heu de decidir què voleu. Si voleu el mateix de sempre, ahir ho teniu. I enguany podreu triar PP, Ciudadanos, Contigo Somos Democracia i PSOE. Però si el que voleu és que el poble estigui a l'Ajuntament, només amb nosaltres ho aconseguireu, teniu-ho clar. No tenim por. No tenim por. I no tenim por perquè sabem que estem carregats de raons per a canviar la política local. A vosaltres, una cosa. Parleu amb els veïns, parleu amb els amics. No tingueu por d'expressar la vostra opinió. L'única o l'únic projecte d'esquerra i progressista de Castalla a dia d'avui és la suma de nosaltres. No n'hi ha res més. Per tant, acabi com he començat. Recordeu, tota política que no fem nosaltres serà feta contra nosaltres. Moltíssimes gràcies per estar. I ara ja toca ser l'USA, així de guai. Anem a veure, no sóc soles. Jo porto en mi un equip que entenc que és meravellós, que és treballador, que anem a fer possible tot el que estem dient, ho sabem, ho torno a dir, no anem a prometre res, quan veieu les propostes que portem que no poden complir. Però en mi venen un grup de persones, d'homes i de dones lluitadores, insaciables i amb moltes ganes. El meu número 2, el meu amic i company Rubén Navas Jiménez. En el número 3, Eva. Pedro Jiménez Bernabéu. Borja Navarro Fajardo. Javier Fernández Sáez, al que excusem per motius laborals. Meravellosa presentadora d'aquesta nit, Fàtima Francesc. Cheno Perona Hidalgo. Josep Lluís Bernabéu Rico. Víctor Fajardo Rico. Assumpta Vila Carrión, que també l'excusem per motius laborals. Manuel Sánchez Parra, que també excusem per motius laborals.
Dolors Rico Rodríguez. Juan José Yahweh Peral. Maria Vertegal Rico, a la que excusem també per motius laborals, i Pedro Gavilán Villarroque. Bueno, pues, així mos teniu, per favor, Rubén, a mi. Així mos teniu. Podeu pensar que som un sols cos en dos caps. O podeu pensar que som un home en dos caps o una dona en dos caps, com vulgueu. Estarem sempre junts. Podeu confiar en nosaltres. Som un equip guanyador, tenim moltíssimes ganes de canviar tot això. Per favor, confieu en nosaltres i comuniqueu al món. Som l'únic projecte d'esquerres i progressista. Gràcies. I dos, ahí teniu paperetes per a finançar la campanya, perquè nosaltres, com ha dit el company, no tenim unes empreses que financien, per 2 eurets podeu entrar als nostres des del mòbil, allà en esta pep, teniu paperetes si voleu comprar res, val? Gràcies.